èxit de participació i organització a la primera desfilada solidària a benefici del Centre Joan 23 d'Inca. Una vintena de comerços i més d'un centenar de models amateurs participaren d'aquesta iniciativa, que va ser possible gràcies a l'Associació de Comerciants d'Inca i a la col·laboració de l'Ajuntament. Instants previs a la desfilada es visqueren els típics nervis perquè tot sortís rodat, i a la zona del backstage era frenètica l'activitat com si es tractés d'una gran passarel·la a nivell nacional. La coordinació entre vestuari, perruqueres, maquilladores i models va funcionar com un verdader equip. Hi ha 61 voluntàries romàntiques i fashions, perquè les nines avui en dia van boníssimes. No paren sortir de casa seva sense una floreta, sense un color.
pensem que no, també per anar a lo darrer de lo darrer. I com no, quina millor mostra que a la tenda